Contemplar l'Evangeli d'avui. Dia litúrgic. Primer diumenge d'Advent. Text de l'Evangeli segons Sant Mateu. En aquell temps, deia Jesús als seus deixebles: perquè com foren els dies de Noè, així serà l'adveniment del Fill de l'Home. Perquè com en els dies d'abans del diluvi, menjaven i bevien, prenien muller i prenien marit, fins aquell dia en què Noè entrà en l'arca, i no se n'adonaren fins que vingué el diluvi, i se'ls van dur tots. Així serà també l'adveniment del Fill de l'Home. Aleshores estaran dos en un camp, un serà pres i l'altre deixat. N'hi haurà dues que moldran en una mola, una serà presa i l'altra deixada. Vigileu, doncs, perquè no sabeu quin dia el vostre Senyor vindrà. Però sapigueu això, que si l'amo de la casa sabés a quina hora el lladre havia de venir, certament vigilaria i no deixaria foradar a la seva casa. Per això, també vosaltres estigueu preparats, perquè a l'hora en què no us penseu, el Fill de l'Home vindrà. Comentari. Monsenyor José Ignacio Alemany Grau, bisbe emèrit de Chachapoyas, Perú. Vigileu, doncs, perquè no sabeu quin dia el vostre Senyor vindrà. Avui, perquè com foren els dies de Noè, la gent menja, beu, pren marit o muller amb l'agreujament que l'home pren home i la dona dona. però hi ha també, com aleshores, el patriarca Noè, sants en la mateixa oficina i en el mateix escriptori que els altres. Un d'ells serà pres i l'altre serà deixat, perquè vindrà el jutge just. S'imposa vigilar, perquè com deia Benet XVI, solament qui està despert no serà pres per sorpresa. Hem de romandre preparats amb l'amor encès en el cor, com la torxa de les verges prudents. Es tracta precisament d'això. Arribarà el moment en el que escoltem: l'espòs és aquí, Jesucrist. La seva arribada és sempre motiu de goig per a qui porta la torxa ben encesa al cor. La seva vinguda és quelcom així com la del pare de família que viu en un país llunyà i escriu als seus: quan menys ho espereu, us arribo. Des d'aquell dia, tot és alegria en aquella llar. El pare ve. El nostre model, els sants, visqueren així, en l'espera del Senyor. L'Advent és per aprendre a esperar, amb pau i amor, el Senyor que ve. Res de desesperació o impaciència que caracteritzen l'home d'aquest temps. Sant Agustí dona una bona recepta per a esperar. Tal com sigui la teva vida, així serà la teva mort. Si esperem amb amor, Déu emplenarà el nostre cor i la nostra esperança. Vigileu perquè no sabeu quin dia vindrà el Senyor. La casa neta, el cor pur, pensaments i afectes a l'estil de Jesús. Benet XVI explica: vigilar significa seguir el Senyor, elegir allò que el Crist elegí, estimar allò que ell va estimar, conformar la pròpia vida a la seva. Aleshores, vindrà el Fill de l'Home, i el Pare ens acollirà entre els seus braços per tal que ens assemblem al seu Fill.